Sant Llorenç de la Muga ja porta 18 edicions de la popular Fira de la Mongeta. La d'aquest 2016 s'ha celebrat el diumenge 6 de març amb una molt bona afluència de visitants al llarg de tot el dia. L'organitza el Futbol Club Sant Llorenç i l'Ajuntament i compta amb un munt de voluntaris que la fan rutllar. L'estrella és la mongeta que es cuina a la parada central acompanyada per botifarres fetes també al poble i que se serveixen amb all i oli o sense, segons ho triïn els comensals. Al llarg de la jornada s'han posat a la venda unes 400 racions. Fins i tot hi ha gent que hi porta la carmanyola per menjar-s'ho a casa. A més de les mongetes conreades en els horts del poble, també s'hi ven carbó artesà 100% d'alzina. Unes 70 parades variades acompanyen aquesta fira, que també compta amb diferents activitats paral·leles i concursos. L'actuació que ha tingut més bona acollida ha estat la del pot petit, celebrada a les 12 del migdia, poca estona abans de l'hora de dinar. Perfecte perquè petits i grans facin gana abans de menjar un bon plat de mongetes amb botifarra. I atenció, que ballem com robots! Això és el rock de la formiga, el ballo de...